Hola, com va? En el vídeo d'avui parlarem sobre com fer la redacció, l'apartat d'expressió escrita de Junta Qualificadora, Escola Oficial d'Idiomes o SIACOVA. Esperem que us agradi. Comencem, doncs. Comencem per dir-vos els punts que, segons la nostra visió, hauríeu de seguir. Primer de tot, una lectura detinguda de l'enunciat. Segon, interpretació d'aquest enunciat. D'ahir haurem de treure què hem de fer, què demanen, quin tipus de text he de redactar, a qui l'ha d'adreçar, en quin registre, en quin context, com, etc. Tercer punt, la planificació. Nosaltres hem seguit una estructura de les possibles, però no és l'única. Evidentment, l'estructura tradicional, segons la qual farem un guió, introducció, cos, conclusió. En la introducció escriurem allò sobre el qual parlarem, el cos serà, en aquest cas en el guió, les idees que desenvoluparem i la conclusió una recapitulació d'allò que hem parlat. Evidentment ho adaptarem segons siga un tipus de text argumentatiu, expositiu argumentatiu, etc. Quart apartat, la redacció. Ací hem de tindre molt clar què s'avaluarà. Per bé que les diferents administracions, o com vulgueu dir, SIACOVA, Escola Oficial d'Idiomes, Junta Qualificadora, reparteixen o estructuren els criteris d'avaluació cadascun de la seva manera, si podeu observar diferents, Escola Oficial d'Idiomes, Junta Qualificadora, al cap i a la fi els punts dels quals treuen la nota són els mateixos. Bàsicament, la normativa, és a dir, que tinguem una llengua correcta, que respectem les propietats textuals, adequació, coherència, cohesió, i per fi que la nostra llengua siga suficientment rica. Intentarem detallar en uns minuts això. Que la llengua siga rica, en primer lloc, suposa que tinguem un vocabulari variat i adequat al nivell. Hem de pensar que si estem presentant-nos a un C2 o a un C1, la llengua, ja hem de tindre un bagatge lèxic cultural important. Ha de ser un vocabulari precís, correcte, exacte, i també hem de demostrar que sabem apreciar els nivells connotatius de la llengua, els diferents significats, no tan sols que apareixen al diccionari, sinó que la cultura els atorga. També farem servir expressions col·loquials si es demanen expressions idiomàtiques genuïnes. Un altre dels apartats, del qual també es traurà nota, és el fet que la nostra llengua siga correcta normativament, que seguisca la normativa, sobre una redacció complexa, una redacció amb un nivell de dificultat corresponent al C1, C2, segons on ens presentem. Clar, si la llengua és molt correcta però no tenim una riquesa, poc es pot avaluar. I després els altres apartats són les propietats textuals distribuïdes segons SIACOVA, etc. És a dir, una estructura en paràgrafs, una estructura forta en la qual els paràgrafs estiguen ben articulats, les idees estiguen ben relacionades per connectors o pel recurs que siga de manera adequada, de manera lògica i de manera explícita, que la puntuació, que la composició del text i altres elements siga correcta i siga rica. Quant a adequació, que siguem capaços de mostrar els matisos que es demanen. Normalment en C2 ja demanen poder
utilitzar els matisos d'ironia, humor, etc. I aleshores ho hem de redactar d'aquesta manera. El registre i el format corresponent, registre formal, informal, el format de tipus de text que pertoca, que es complisca l'objectiu de la tasca. Per exemple, l'Escola Oficial d'Idiomes tenia una redacció sobre un correu electrònic en el qual havíem d'incloure un matís d'humor per a adreçar-li a un company. Aleshores, si no s'inclou aquest matís d'humor, no estem completant la tasca comunicativa que se'ns ha demanat. Bé, i per fi, una vegada hem redactat aquest text a partir de l'esquema de la planificació que havíem fet, revisarem per veure si efectivament hem seguit el que preteníem, és a dir, riquesa de vocabulari, connectors, idees ben enllaçades, connectors o altres recursos, normativa, és a dir, que siga correcta, emissor, receptor, data, si es demana que l'incloem, per exemple, l'altre dia el blog de l'Escola Oficial d'Idiomes, títol, calia posar un títol, el correu electrònic, emissor, receptor, aleshores tots aquests detalls els hem de tindre en compte, perquè si no la tasca no està completa, ja vos dic. Bé, aleshores tot això, espero que us servisca per a les vostres redaccions i en el proper vídeo farem una llista, un decàleg de consells que donem per a les redaccions. Moltes gràcies, molta sort, Opre Roma, adeu.